Aquest és en Víctor. És un nen molt influenciat pels pares. Els seus pares treballen en una fàbrica famosa per la contaminació, com la majoria de les fàbriques, i dia a dia segueixen augmentant les emissions i la producció per satisfer les nostres necessitats. El que hauríem de fer és utilitzar energies renovables, controlar les emissions i no llançar deixalleries al mar. Els caps de setmana, en Víctor i el seu pare van a casa i a talar arbres per aconseguir fusta, i aquestes activitats fan que la bionatura es vegi afectada. Tots aquests actes fan que estem destruint el planeta i es creen problemes com la pujada del nivell del mar, l'augment de la temperatura, els incendis o el desglaçament. Tant de bo el Víctor i moltes més persones se n'adonin que el canvi climàtic és un problema real i molt present en les nostres vides i decideixin fer campanyes mostrant que cal reciclar, conscienciar els nens i tenir cura del medi ambient. Això farà que més endavant el món aconsegueixi salvar-se i nosaltres siguem molt més respectuosos amb ell.